cada 15 dies, els i les protagonistes d'aquest espai són gent gran. Un dia més agafem la carpeta dels ODS, els objectius de desenvolupament sostenible que ens desgrana el nostre company Aleix Pérez des de la nova ràdio de Reus. Aleix, bona tarda, què tal, com estàs? Molt bona tarda, Eduard. Avui l'hem fet a grossa. Avui l'hem fet a grossa, sí, perquè hem de dir que hi ha molts moviments als estudis Altafulla Ràdio, ara, no ara mateix, des de fa mitja hora o tres quarts, pràcticament, que tenim rock and roll als estudis de l'Avinguda Marquès de Tamarit. I, de fet, tots aquells que, més enllà d'escoltar-nos a través de la freqüència modulada, ens segueixin en l'streaming de vídeo, les imatges que compartim també a través de les nostres xarxes socials, veuran que això és ben cert. Però, com que tu ets el capità d'aquest espai d'ODS, deixo que tu facis totes les presentacions. Perfecte, moltes gràcies, Eduard. Sí, sincerament, és espectacular la imatge, si ho poden anar a veure en vídeo, que és increïble tenir l'estudi tan ple d'Altafulla Ràdio. I és que avui, per acomiadar a una de les col·laboradores del programa, doncs l'hem fet a grossa amb la Jerusalem, ja ho saben, doncs ens ha estat acompanyant tota la temporada i acabarem doncs trencant estereotips. És que l'esperança de vida i la seva qualitat han anat augmentant amb el pas del temps i també la manera de viure de la gent gran. Ho podem englobar dintre de l'ODS número 3, dedicat a la salut i el benestar. Bé, hi ha molta gent aquí a l'estudi, però primer de tot, molt bona tarda a tothom i moltes gràcies per venir a Carrer Major. Bona tarda. Bona tarda. I per començar, aquí parlarem sí. Amb la Jerusalem. Exacte. Jerusalem, escolta, què has organitzat, què has muntat, què has fet? Bueno, doncs un final de festa, no? Com es mereix, amb aquest ventall. Vull dir, quin ventall de dones maques, dones grans, grans dones. Vale? La Lourdes, la Pilar, la Carme, la Virgínia i la Charo, de Roda, de Creixell. Són jubilades, la més jove té 73 anys i una miqueta en amunt, i dones molt actives. Són el nou model de bellesa, que és el que tenen cap endamunt ara ja. Exacte. Nou model de bellesa. Nou model de bellesa. Aquest és el nou model de bellesa. Aquestes dones que trenquen estereotips, formes de vida i manera de viure i forma de definir una miqueta l'etapa de la bellesa. Escolta una cosa, Jerusalem, abans de continuar. Jo crec que, com que hem mogut micros i aquestes coses, potser aquest que estàs volent... mira, tu mateixa, el connector aquí dalt, veus? Sí. A veure, ara et sentirem. Ara ja està. Sí? Jo, sí, ah, vale, ja vale, està, perquè sí. els hem tocat. No, la resta no cal tocar-los. Vale, ja està. Només era aquest. Jerusalem, tot això té noms i cognoms. Hi ha un projecte que heu impulsat des de l'Art Serveis. Sí, tot va començar fa unes setmanes. Aviam, jo amb elles les coneixo fa molts anys, ¿vale? Són una miqueta, el que deia al principi, que són unes dones que trenquen una miqueta els estereotips, cadascú amb la seva vida personal, doncs fan un tipus de coses, estudien a la UIC, la una és pintora, la una fa anuncis, l'altra curs, jo què sé, són dones molt creatives i molt tirades cap endavant, ¿vale? I hem fet un tàndem molt xulo, perquè m'ho passo amb elles superbé. Llavors, com que anem a aquestes dinàmiques i veiem que aquesta imatge de la i s'ha de trencar una miqueta, doncs pensar, comencem una campanya, la comencem la setmana anterior, i la nostra intenció és explicar que les persones grans, quan arriben a grans, tenen el dret a decidir com volen envellir i són les que tenen que agafar les eines per elles treballar la seva bellesa. I és això, van començar així i això acabarà a l'1 d'octubre. El dia 1 d'octubre és el dia de la gent gran i la nostra intenció és a veure si podem anar al Parlament a portar unes mesures, a veure si canviem una miqueta aquests estereotips i aquesta idea que hi ha preconcebida sobre la gent gran. Molt bé, doncs, Jerusalem, si et sembla que presentem també algunes d'aquestes protagonistes, algunes d'aquestes superdones que t'acompanyen aquí a l'estudi. Mira, Lourdes, us presento a Lourdes. Hola, bona tarda. Jo sóc Lourdes i, bueno, estic molt contenta perquè pensava que la meva bellesa la passaria d'altra manera i, bueno, he tingut la sort de conèixer el centre que condueix la Jerusalem. I llavors pues, tenim moltes activitats, com el taller de la memòria, i la veritat és que ens ho passem molt bé. I també ens han donat l'oportunitat d'anar a la universitat, a la UIC, i llavors pues, ens trobem amb altra gent d'altres centres, i la veritat és que la nostra vida pues, està ocupada i, a més, amb ganes d'aprendre i construir coses noves i bueno, tindre activitats per sortir, per motivar-te, per arreglar-te. I bé, doncs que ens ho estem passant molt bé i estem aprenent molt. I ho aconsello a tota la gent que estigui jubilada, doncs que busqui activitats més o menys d'aquests tipus.
Costa trobar aquests espais de fer el pas? Mira, veig que la Virgínia diu que no, no. Per mi no. Acosta el micro. Per mi no. El que costa és assimilar que vas envellint. Això és el que més costa. Però, bueno, o envelleixes o et mores, no? Llavors has de buscar una alternativa. I l'alternativa ha estat, doncs, que, bueno, això que ens ha oferit la Jero, perquè a través d'ella és que em haurà arribat a poder entrar a la universitat. I ha sigut una experiència relativament, però la recomano a qualsevol persona. A mi m'ha donat molta vida, a part que els coneixements que arribes a adquirir i també, bueno, recordes coses que havies estudiat de jove i en aquests moments dius, ja ni me n'en recordava, no? I després tens moltes activitats culturals, activitats de treballs amb grup, que tenim molts, bueno, últimament cada mes fem una sortida i després tenim uns treballs que els fem col·lectius amb diverses persones i bé, no ens ha estat molt bé. Precisament aquesta dels treballs que vam fer és molt curiós, ho dic perquè cal ressaltar-la. Ens van dir a veure quin tema podíem fer del treball de recerca i vam escollir el garrofer. I tu diràs, per què el garrofer? Bueno, perquè és un arbre que és molt comú aquí al Tarragonès i bueno, ens ha sortit molt bé i va estar molt ben acceptat. A la universitat ens el van acceptar magníficament bé. Han posat bona nota? Bueno, la nota ens l'hem posat nosaltres. Sí, sí, la nota ens l'hem posat nosaltres. El que passa és que, bueno, ha tingut acceptació perquè després quan entres la gent consulta els treballs i el nostre treball ha sigut un dels més consultats. Llavors considero que té bona nota. Home, i tant. Era treball de grup, això? Sí, sí, bueno, sí. Grup, però, per exemple, en aquest grup l'única que treballàvem era la Lourdes i jo, érem d'un grup. Ella estava en un altre grup. La Carme era en un altre grup. I de què era el treball? De què era? Sobre què era, Carme? Bueno, nosaltres, el nostre grup, vam fer sobre Roda de Barà, perquè jo visc a Roda de Barà. I, bueno, era Roda de Barà abans i ara. I, bueno, va ser molt, molt complet. I, bueno, penso que ens va quedar bé. Això d'anar a la universitat era com pensaven? No, jo no havia pensat mai que pogués anar a aquesta edat, eh? Però, bueno, va sorgir així i molt bé, molt bé. Ho hem passat molt bé, la veritat. Sí, i amb els treballs... Ara ja farem el segon... Bueno, hem fet el primer curs i ara començarem a l'octubre, si Déu vol, el segon. Escolta, des d'aquí les xarxes podem animar la gent que s'hi apunti, que és una experiència molt bona. Home, i tant! Sí. I tant. Doncs, a qui ens estigui escoltant... Jo li dono un 10 amb tot el que m'ha arribat a fer tot aquest curs. I us aconsello que si us podeu apuntar a través de les xarxes, com sigui, que les ressenyes són UIC, Universitat Internacional de Catalunya, i podeu matricular-se a través de les xarxes. I jo crec que, bueno, ho podeu experimentar i ja ens trobarem perquè pugueu dir si us ha anat bé o no. Però us animo a que us apunteu. La gent que estigui escoltant, que tingui 65, 70, 75... fins i tot 80, però és una ocasió molt bona per sentir-te plena i és una manera de que tu no diguis, bueno, soc gran, però encara serveixo per a algú. Mai estar parlant a la universitat. Aleix, escolta, volies dir alguna cosa? Ja veus que aquí tenim trepitjant, la tertulia és amena. Sí, sí, m'agrada que vagi així també, perquè volia preguntar també si això també serveix com a espai de trobada, com a lloc on relacionar-vos també, on al final també són coses a les quals hi dediqueu moltes hores també. No sé també com gestioneu aquestes relacions i que també hi hagi un punt d'interacció també social. Bueno, doncs sí, ens trobem cada setmana, és un cop a la setmana, i han conegut moltíssima gent de la comarca del Tarragonès, del Penedès, fins i tot ve gent que ve d'Ullestrell, imagineu-vos, que això ho fem a l'Arbós, a Camp Joliu. I la veritat que ha estat molt bé perquè hem conegut gent molt maca i hem fet sortides, trobades, fins i tot hem agafat una amistat que, bueno, ens hem vist ara últimament, hem acabat ara l'estiu perquè ja el ven a les vacances, però per ells seguirien trobant-nos a sopars i fer un munt de coses. Sí, sí, hi ha una interactualitat entre uns i els altres. La veritat que molt bona. Jerusalem, s'aconsegueixen els objectius quan des de l'Art Serveis decidiu impulsar aquestes activitats per fomentar aquests espais de trobada i alhora també d'aprenentatge, no? Per allò de l'envelliment actiu que diem tantes vegades. Clar, has d'anar a buscar, és com un encaix, has d'anar a buscar els perfils, adaptar-los a la necessitat que tenen. Pensa una cosa, que ara diuen que hem acabat amb la pandèmia, però la segona pandèmia és la soledat.
si aquesta soledat l'acompanyem i ocupem aquest temps de lliure, creem xarxes, es creen radars. Jo que sé, aquí hi ha dues persones que es comuniquen mitjançant l'Alexa. Ella va formar part d'un projecte d'Alexa. És d'anar buscant coses, també van totes al taller de memòria, a Roda de Barà. És buscar i ocupar aquest temps, vale? I crear unes xarxes. Estan totes connectades per WhatsApp. Estan connectades moltes vegades també pel Facebook. També trenca una miqueta els estereotips. I és aquesta. Quan arribem als 65 anys, tenim un projecte de vida. Tenen projecte de vida el jovent, els crios i la gent gran, quan arriba als 65 anys, o comencen a fer d'avis o van als casals. Doncs elles tenen un projecte de vida i això és una il·lusió molt gran per elles. I a part, quan van aquí a la universitat, les tenies que veure. Són unes models, foten un goig. Sí o què? Una passada. Perquè tot és així molt protocolari o hi ha moments també per la disbauxa. És que a mi m'han ensenyat unes fotos i, clar, no em puc estar de comentar-ho. Les fotos de models. Jo és que també tinc WhatsApp. I la Jerusalem, de tant en tant, m'escriu i m'envia... Les puc ensenyar aquí, la càmera? Sí. Les puc ensenyar? No. Les fonts d'aigua, les fonts. Espais de disbauxa. El que passa és que no es veu, les compartirem. Sí, són fotos. Te les passaré totes. Sí. Les compartirem també, ja farem que tothom les pugui veure. A veure, aquestes estones així de desenfre, sí, gairebé com si haguessin anat de marxa. Aquestes són les més divertides. Perquè, clar, totes les coses han de començar, totes les de campanyes han de començar amb algú divertit. Llavors, és que elles es presten. Jo els hi vaig dir, mira, anem a dinar, us farem un reportatge fotogràfic perquè hem de fer una foto perquè s'ha fet una samarreta, on tinc la botiga allà al Vendrell hi ha tot un aparador que allò és una parada de gent que ara sortirà per ella. Després, la meva intenció és el dia 1 d'octubre fer una lona amb el seu perfil, perquè van quedar molt guapes i va ser molt divertit perquè jo els hi veig... Però és que a més són fotografies, vull dir, és de fotògraf, eh? Sí, són d'estudis. No, ja que es fa, es fa ben fet. I a part els hi vaig dir, porteu una muda perquè ens canviarem. Una muda, semblava que anessin de l'Inserso, portaven unes maletes pel Vendrell, per ser, la una portava 3 o 4 sombreros, l'altra portava no sé quants vestits, sabates, va ser molt divertit. La de l'estudi, la fotografia, bueno, va al·lucinar. Però és que elles es presten amb això. Llavors, si es presten, a mi em donen joc. Jo estic tot el dia rumiant. I ja també em busquen, eh? Ara què farem? A veure, la cosa així més boja, més sonada que heu fet? Oi! Qui l'explica? Han fet de tot. No, bueno, han fet de tot. Mira, hem anat a dinar i jo què sé, vam fer veure que jo em casava i sí, al restaurant doncs, vam viva la nòvia i tal. Sí. I tothom ens pensava que realment era un acomiadament de soltera i clar, tothom va anar a pensar. Jo dic, bueno, ara anem a inventar un altre. Dic, ara el divorci. Dic, perquè clar, que això ha de continuar i ara no em puc tornar a casar. Ara farem el divorci. I qualsevol dia doncs, tornarem a anar a dinar i bueno, doncs mira, llavors la gent doncs, ens mira i nosaltres doncs, mira, ens en riem de nosaltres mateixes, que és el més important, sí, en riure-se'n d'un mateix. Quan fem els tallers de memòria també riem molt, perquè és que donen molt de joc. Van fer la festa de fi de curs, totes vestides de blanc, a part interactuen amb els Alexes. És que participen en tot. Llavors, clar, i a mi la meva imaginació, bueno, doncs va boja amb elles. Però també viatgem, eh? Sí. I van al mercat a comprar roba superxula per 2 €. Se la saben totes. Totes se la saben. Se la saben totes. I anem de mercadillo. Sí. De vegades, fins i tot, aquest grup ha de fer una mica de por. Sí. Bueno, som un parell que som una mica temeràries, però les de... Mira, només et puc dir que vam anar amb l'Inserso, ens vam anar de vacances i vam trobar una senyora que anava sola i tal i ens diu, escolta, vosaltres aneu molt mudades, eh? Dic, ui, nosaltres anem de Pertegaz. I sí, tenia la mania que nosaltres anàvem molt arreglades. I jo deia, si sapigués que venim del mercadillo de 2 €... I la veritat és que nosaltres mateixes, ja com te deia abans, ens riem de nosaltres mateixes. Bueno, també ens reunim un cop a la setmana. Això sí. Uns jocs de rumicum, les 4. Ella no, perquè té parella, és l'única que les 4 estem soles, separades o viudes. I ella és la que té el marit. Llavors, a les 4, cada setmana, a casa d'una, fem allà doncs, un soparet i juguem.
bevem vi i riem i ens en fotem de Déu i de sa mare. Després m'explica el que hem fet. I després... Sí. Doncs ho passem molt bé. La veritat que si no tenim sentit del ridícul. No. Interactuen també amb les xarxes, amb el Facebook, amb l'Instagram. Bueno, la Charo és una crac lligant. Què vol dir això? A veure, Charo. Li foten els trastos i tot. A veure, aquest mes he rebut dues herències. No estaré aquí, però sí. Hauràs de posar diners. Ostres. No. Ja m'he sacat un euro. Però ja qualsevol dia al Facebook posaré que hi ha algun més herències, perquè, esclar, posen amb un compromís. Perquè, esclar... M'agrada perquè llavors l'adaptació a xarxes és bona, és bona. Sí, molt bona. Sí, que és bona, sí. I de nòvios? Si no estigués casada, mare... És el que anava a dir, que ara aquí acabem de dir que és l'única que té parella i veig que... Cada dia. A més sol·licitada. És horrorós, jo ja no sé què fer. A més, ja han tirat la tovallola. Bueno, però amb això s'ha d'anar molt... Jo els dic, mira que tinc amigues, has de ser tu. Tu. Que dic que amb això s'ha d'anar molt al tanto perquè jo he detectat que hi ha gent que són estafadors d'aquests virtuals i, clar, llavors també s'aprofiten una miqueta de la gent que veuen una mica gran i que a la millor es pensen que estem soles o alguna cosa. Llavors són gent que s'ha d'anar molt al tanto amb aquests temes perquè és molt... Vamos, és molt, no sé, em sembla... Som grans però no tontes. Ahí està. Està molt bé, però... Calés no m'entrauran, eh? És claríssim. Que de tontes no en tens un temps. No. Està molt bé que hi hagi l'espai de broma, de disbauxa, però també de serietat quan hi ha d'haver serietat. Sí, sí, sí. Ja ho sabem, vull dir... No, però jo no contesto ningú, eh? No. Sí, no. Jo no contesto, eh? No, i ella sempre, quan estem al grup de la memòria, sempre alerta, eh? Aneu al tanto amb aquestes coses, aneu al tanto, sempre ens alerta, sempre. Com es fa gran un projecte d'aquesta mena? Com creix? Com us imagineu que pugui anar evolucionant tota aquesta iniciativa? Home, ja m'agradaria que anés fent cada dos mesos activitats. Jo, la meva intenció és això, no parar-lo el dia 1 d'octubre, que és el dia de la gent gran. Jo les vull promocionar, jo vull que elles promocionin la seva vida, la seva manera de viure la vida, però jo la meva intenció és que tornem a encontrar una altra vegada aquella empatia que hi havia per la gent gran. Jo vull que la comunitat s'impliqui amb els cuidadors de les persones grans. Vull que tornem a la prevenció, que fugim una miqueta de l'assistencialisme. I el que m'agradaria és que elles vinguessin amb mi, jo faig formacions als instituts i a les escoles, i nosaltres moltes vegades ensenyem aquesta imatge que jo tinc més treballada, que és aquesta imatge de les etapes de la vellesa, perquè això enforteix. Jo el que vull és que la gent gran, quan arribi als 65 anys, que comencin a fer una miqueta de prevenció i que treballin com volen envellir, que elles siguin les que tinguin que dirigir la seva vellesa. No que arribin, el fill de turno, a vegades no queda més remei, però que no arribi el fill de turno i vostè avui l'ha vagat al sitio i ja està. Jo crec que elles tenen que conduir una miqueta els testaments vitals, totes aquestes coses. M'agrada molt que avui ens hagueu visitat, perquè l'últim dia va ser un servidor qui va vindre al centre. Ara esteu de tour, no, aquests dies? Sí, sí. Ara ens han convidat la televisió del Vendrell. Sí? Vale? El que passa és que la Sílvia també és molt maca, és molt catxonda. No, això s'ha de fer ben fet. I llavors anem amb una copeta de cava, volen portar-les al passeig i llavors tenim més puestos. Aquí no hem ofert copes de cava. No, mateix. Ens has ofert la sala aquesta que per nosaltres estem fresquetes. Estem fresquetes, que ja és important. Aleix, escolta, els estudis de la nova ràdio, jo crec que també és un bon lloc per passar fins a Reus, què? Vinga, a Reus. Anem a Reus? Ara sí posaria un compromís a l'Aleix. No, les portes obertes. Anem a Reus. Allà on convingui. Sí, sí. Si podem venir a Reus, sí. A Reus teniu les portes obertes. Oh, doncs pues vinga, agafem agendes. Tarragona, Reus, si a Reus ens agradaria, sí. Doncs cap a Reus s'ha dit. Tot és parlar-ho. Jo amb aquest ànim xafarder que tinc de vegades, sobretot, és que amb aquestes tertúlies em sento molt a gust. I m'agrada molt. I ara, quan sortiu de l'estudi, cap on aneu, quins són els plans? Aprendre alguna cosa. Sí, clar. Aprendre alguna cosa. Sí. A rematar el dia. I ja, com aquell diu, agendar alguna cosa més. Què vol dir això d'agendar alguna cosa més, Virgínia? Depèn d'ell, a veure el que ens dirà.
clar. Sí, mira, sí, vaig obrir la botiga, que és una botiga també de serveis, que està al Vendrell, l'he canviat d'ubicació i vam coincidir que era també a fi de curs, fèiem una festa cultural, perquè nosaltres fem disbaixa, però també tenim l'altra cara de la moneda, també fem una miqueta de cultureta i aquestes coses. I llavors vam venir, vaig aprofitar, ja que estaven totes elles, hi havia unes 50 persones, vaig dir, saps què podíem fer? Podíem inaugurar. El que passa que no tenia una cinta i com que són unes catxondes, vaig treure un rotllo paper higiènic i el vam tallar. Però va quedar xulo, sí, nena? Va quedar molt xulo. Era el sentiment. I això vol dir que hi ha feina o que teniu feina? Sí, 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 sí que hi ha feina, sí. Molta feina. Sí. Hi ha mans també, doncs. Sí, i tant, i tant, i tant, i tant. Hosti, que endurin, que durin. Hi ha molta feina, però l'important és que hi ha ganes de fer-la. Sí, sí, exacte. I a més, la Jero és una persona que, si no hi fos, tindríem de buscar-la. Perquè, no la trobaríem. Perquè, vamos, és incomparable. Mira, jo el primer dia que vaig entrar al taller de la memòria, sí, amb la Lourdes li vaig dir, jo me'n vaig d'aquí, jo no torno aquí. Jo no torno. Sí, per què? Perquè l'entrada per mi va ser com una cosa, no sé, veure tanta gent gran, perquè clar, hi ha gent molt més gran que nosaltres allà. Nosaltres som les joves, la flor i nata, no, però hi ha gent molt gran. I quan vaig entrar allà, dic, oi, demà jo, no m'ho sé tu. I avui m'ho recordava, dic, mira, si no arriba a ser, perquè després t'ho vas repensar, ara no estaríem com estem. I és veritat, eh? És que jo li vaig dir, dic, dona, dic, només entrar, diu, oi, nena, jo me'n vaig. I jo dic, dona, espera't que acabi, dic, i si te n'has d'anar ja te n'aniràs. Dic, però dona una mica de marge de temps, dic, això no pot ser. I no sé si ha sigut avui o ahir que li deia, dic, veus? Dic, si haguessis marxat, tot això no ho haguessis pogut fer. I diu, tens raó, tens raó. Aquest any ha sigut el segon de la memòria. Sí, el segon any. Sí, sí. L'havia recuperat? No. No. Bueno, recuperar no, però reir-nos... Ara vacances, però, que arriba l'estiu. Sí, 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 setembre, sí. Doncs gaudir de les vacances i vaja, portes de l'estudi obertes de bat a bat pel dia que vulgueu tornar. A Reus, ara hi ha la Jerusalem, que té el contacte de l'Aleix, ja segur que... parlaran, quedaran i excursioneta cap a la capital del Baix Camp, que també es poden fer un munt de coses, eh? Sí, tant, i tant, i tant. Reus. A més, tenen els estudis allí al centre, a la plaça del Prim. Plaça del Prim, cantonada amb Raval de Santa Anna. Vull dir que... Sí, ja, més bé. Per anar a firar i després a l'estudi. Això mateix. Moltíssimes gràcies, Jerusalem, Lourdes, Pilar, Virgínia, Charo i Carme, per compartir amb nosaltres aquesta... Gràcies a vosaltres. Molt bon estiu. I gràcies, Jerusalem, per haver-nos fet confiança aquesta temporada i cada 15 dies puntual rebre la trucada nostra. Gràcies, Eduard, i vosaltres. Un plaer la col·laboració de l'Arc Serveis amb Carrer Major. Gràcies, moltes gràcies a tots. Gràcies. Que vagi molt bé. I gràcies també a l'Aleix Pérez, company de la nova ràdio de Reus. Ho haurem de deixar perquè és tardíssim i em diuen que podem connectar un momentet ara amb la unitat mòbil del nostre company Miquel Llevaries, el tenim voltant per la xarxa viària del nostre territori. Fins demà. Fins demà.